que volen fer de nosaltres uns outsiders, unes antigualles del passat. I jo crec que això tenim que continuar revelant-nos. Tenim que continuar dient que el nostre discurs està viu, perquè aquestes contradiccions que generen la nostra resposta estan ahí, no ens les estem inventant. I sobretot perquè no volem que ningú mos relegui al calaix de l'oblit. Avui llegia en el debat un article d'un periodista i unes declaracions del Rico Herrera que explicaven claríssimament algunes de les claus del que està passant. Morera deia, no, és que nosaltres en el grup parlamentari el que hem fet ha sigut demostrar que el bloc és el pal de paller, no? És el que té que liderar aquest procés que es diu un compromís de canvi. I li deien, sí, però vostè com se defineix? I nosaltres som una força progressista, nacionalista i còmoda per a la gent del seu conjunt. I després el periodista que feia un article en la part del trinquet deia, no, si és que està clar, així el que hem de fer és fer una nova formació política, generar això que alguns han teoritzat com el tercer espai, a més del PP i el PSOE, que senzillament prioritza el nacionalisme, que tinga en compte això dels serveis públics un poquet, però que no qüestioni l'estat quo. És per això que tota aquesta operació és una batallera més d'allò que suposa trencar Esquerra Unida per a fer una cosa diferent. Una cosa que volem fer la gent d'Esquerra Unida, una cosa que volem fer la gent del bloc i una cosa que volem fer alguns als que li molesta. Al que li molesta que efectivament hi hagi una formació política com Esquerra Unida que es planteja com a referent la construcció del socialisme i que es planteja una sèrie de valors als que no podem renunciar ni volem renunciar. I aquests valors són la laïcitat. Jo no m'explico encara com el senyor Morera coincidia l'altre dia en la processó de Novelda en la presidenta dels vots, no? Aquests valors, encara que han signat els punts del setge del compromís, no estan. Nosaltres també volem reivindicar el republicanisme i el republicanisme actiu. No sols la recuperació de la memòria històrica, sinó no hi ha dos sin tres, és el que diem quan anem per ell. I aleshores, tots aquests fils que van des de les senyes d'identitat, la laïcitat, el republicanisme i sobretot la recuperació de l'ètica i la dignitat de la vida política són qüestions per a nosaltres de la màxima importància. Per això no podem acceptar comportaments que suposen posar el nom d'una persona en un registre d'entrada a les 2 de la vesprada del divendres i clavar un altre paper a les 9:05 de la nit en el registre d'entrada demanant la relació de la síndica del grup o el seu defecte l'expulsió del grup. Nosaltres creiem que aquest tipus de pràctiques no tenen res a veure amb l'ètica i la dignitat. Per això us anuncio que és possible que en desembre la gent que està en aquest procés de veure si les seves conductes són interpretables com una vulneració greu dels estatuts i per tant condenades a l'expulsió, jo us dic que segurament algú intentarà negociar a última hora de no les expulséis i Glòria que vuelva a ser la síndica del grup parlamentari. Això no està en la meva agenda. ¿Vale? Jo soc la coordinadora d'Esquerra Unida fins que se faci la propera assemblea, però mai seré un rehén en mans del bloc i d'Esquerra i País. No podem acceptar si alguna cosa que tiene l'Esquerra, a més de les propostes polítiques, és la dignitat. I això no està inventat. Jo us ho dic perquè no serà possible en aquests moments, després de la humiliació que s'ha fet, no a Marcos, que és una que passa per allà. A Esquerra Unida del País Valencià, jo crec que tots els homes i les dones d'Esquerra Unida tindran que estar a l'altura de la situació. I l'altura de la situació vol dir que el que està fora perquè ha volgut, però no podem acceptar ni gesticles ni cap negociació que en aquests moments signifique això.
està en mans de no se sap qui, però que sí que se sap què volen i el que volen és trencar Esquerra Unida, perquè altres coses no ho sabem. Quan la nova Esquerra se m'agrada Esquerra Unida tenia un camí, el camí era acabar en el suelo. En aquests moments jo no sé quin és el camí d'algunes de les persones que avui encara estan en l'Esquerra Unida, però és evident que no és mantindre aquesta formació política. A mi en l'Esquerra Unida no sembla ningú, que falten tots, però és evident que la traïció als acords en primer grau dels estatuts no és compatible el ser un militant d'esta organització política a que homes i dones com tots vosaltres l'haveu dedicat hores i hores i hores i hores en aquesta campanya electoral, en les anteriors, i en la campanya en defensa del treball digne, en defensa del territori. Tot el món està així. Jo continuo rebent correus electrònics explicant-me lo de les línies de Torrevella. Continuo tenint informació permanent de la política, de lo que passa tots els dies i davant de lo qual nosaltres tenim de reaccionar. I això és la gent que no sobra ningú, perquè això mos falten molts, però aquells que no saben conviure i que no volen i fins i tot donar suport als acords interns, aquells que prefereixen acordar coses fora d'Esquerra Unida en gent que vol trencar la nostra organització, realment això crec que ens sobra a tots. Gràcies.